Cantó. El meu avi, el pare de la meva mare, va ser voluntari d'allò, des de Barcelona va anar a la guerra, però era grandet, aquest pobre home, i quan va anar a parar a Argelers, allò era pitjor que el Barcarès, allò estaven a la sorra, com animals. No sé si la paraula com concentració es va crear allà mateix, No anaven a exterminar la gent, però els tenien com animals allà, i aquest escàndol ni França, ni a França ni a Espanya li interessava. Volien allò, neteja d'allò, i clar, si no tira la propaganda amb altaveus allà, si no, vuelve a tu patria, no sé què, que t'espera, no sé què, t'esperamos. Per tant, molta gent va tornar. Doncs el meu avi, des d'Argelers, el 39, com a perdedor de la guerra d'allò, diu, bueno, és igual, passa el cap, jo me'n torno, perquè aquí no puc quedar-me, qui m'hagi de morir amb mi, doncs me'n torno. El van agafar i el van posar en un altre camp de concentració pitjor, molt pitjor que Argelers. No, a Santonyia. Allà feien rehabilitaven los rojos. Quan ell va dir jo me'n torno, va tornar amb autoritats, sí, oficialment d'allò, el van agafar, paf, el van fotre allà a Santonyia, va tornar viu per pèls, va tornar viu per miracle, no sé com va tornar mig mort, mig viu. Tot era recomanacions, tot era amiguisme, on s'arrange, el petit copain, el petit truc d'allò. I si tenies algun capellà a la família, algun falangista, algun d'allò, resulta que el meu avi era ni falangista, ni clerical, ni res d'això, però era colombòfil, el seu ofici era criar coloms, era el seu ofici. Va viure tota la vida d'això, fins i tot a la guerra. A la guerra era de transmissions. Quan va estar a la guerra a Girona va cuidar el colomar que hi havia allà. I resulta que casualment l'alcalde franquista de Girona, l'alcalde que hi va haver quan va guanyar en Franco d'allò, cap al 40-42, van buscar avals, la meva àvia buscava avals perquè sortís d'allà de Santonyia, tant sí com no, i aquell home era colombòfil també, encara que fos franquista, i va dir que el colomar d'allà de Girona va estar perfectament cuidat, c'était son boulot, vull dir que era, i una espècie de solidaritat entre, encara que fossin totalment contraris, va tenir avals, la qüestió és que va tenir avals, però els avals no era una persona, em sembla que eren 3 persones que firmaven per dir que, a pesar de rojo, del que vulguis, que era una bona persona, que no era ni catalanista massa perillós, ni massa rojo, ni massa d'allò, ni massa d'allò, i que era francocompatible, que era. Doncs això, va tornar, però va tornar molt cascat, va tornar. Estava carregat de polls, va perdre la feina, no tenia res, i va morir el 44. Va morir el 44, jo 50 anys tenia, justos. Clar, ell va passar de treballar amb coloms, tota la vida treballant amb coloms, a trencar rocs, a aixafar pedres per una empresa de construcció, i allà va agafar una pneumònia allà i no hi havia, si no tenies diners no hi havia metge, no hi havia res, i els que havien perdut no tenien res. Si no tenies influències o no eres de falange, allà vull dir que no.